Avui es traslladem al Museu Fester d'Ontinyent per a realitzar una entrevista a Rubén Penedès, jove promesa ontinyentina en l'àmbit de la composició. Va començar els seus estudis musicals a l'Escola de Música José María Ferrero, on s'inicia amb l'especialitat de percussió. Continua els seus estudis al Conservatori Professional de Música José Melchor Gomis d'Ontinyent i al Conservatori Superior de Música Òscar Esplà d'Alacant, on es decanta per l'especialitat de composició, titulant-se l'any 2018 en aquesta especialitat. Ha sigut guardonat amb diversos premis en el concurs de composició per a dolçaina i percussió Poble de Muro en les edicions de 2013, 2015 i 2020, així com en el recent primer premi obtingut en el concurs de composició Pepe Carreró per la musicalització del poema Autopoesia. Des de l'any 2019 és el subdirector de la Societat Unió Artística Musical d'Ontinyent i recentment ha sigut nomenat director titular de la Societat Musical Nova Artística d'Anna. Bona vesprada, Rubén. Bona vesprada. Comencem amb 4 preguntetes curtetes patrocinades per Glissando. Coneixes Glissando? Sí. Es podries dir algunes característiques que destacaries d'aquesta aplicació? Pues, a veure, primer que és molt intuïtiva, ajuda molt a planificar, perquè sobretot en formacions molt grans o que tenen diverses subdivisions, per exemple, nosaltres tenim la banda gran, la banda jove, l'ensemble de percussió, tot això ho tenim centralitzat en Glissando dins de diferents apartats i ens ajuda molt perquè, per exemple, quan venen ara setmanes de molts actes, anem penjant els arxivers les partitures ahir, la gent s'ho pot mirar en casa, no tens que anar enviant correus i tens tot centralitzat i te val per actes futurs. Genial. Eres més de marxa mora o marxa cristiana? És que és difícil de triar, però jo crec que me decante més per les mores. Si algú haguera de compondre una marxa, qui t'agradaries que fora? Lamentablement no m'ho podrà fer, perquè ja s'ha mort, perquè seria Blanquer. I per últim, un pas doble, una marxa moro i una marxa cristiana que més t'agraden? Pas doble? Pues crec que vaig a pecar un poc d'una cosa que deia Blanquer, que era que depèn molt del moment, no? Ara mateix, per exemple, podria triar de pas doble Fontinets, perquè d'alguna manera està vinculat a la meva banda, de marxa moro, pues igual el Somni, de Blanquer, i de marxa cristiana, una marxa cristiana que no és amor-odio, perquè sempre m'ha agradat, però que n'hi ha vegades que l'escolta més, n'hi ha vegades que l'escolta menys, i és el Barranc del Cinc. Molt bé, passem ara a les preguntes de resposta més llarga, i la primera és, com naix Rubén com a músic? Pues és difícil, perquè de la meva família no n'hi ha ningú músic, sóc l'únic. Tant per una banda com per l'altra. Vull dir, que jo sàpiga no ha hagut mai ningú músic en la meva família. Entonces és estrany que haguera sigut un músic, però bueno, de tot n'hi ha que veure, no?, en esta vida. I jo crec que naix músic gràcies a les festes de morts cristians. Vull dir, la sort de viure en un poble que té molt arrelada la tradició de morts cristians, al final fa que veges que no, damunt jo visc en el recorregut de l'entrar, des de ben xicotet, clar, veus la percussió, veus els instruments, això, i te llama molt, i després, va, anem a apuntar la música, i a partir d'ahir, doncs mira. Molt bé. Quins són els teus referents dins de la música festera? A veure, referents, jo me base molt en el passat, en els compositors antics. No dic que no m'agraden els compositors d'ara, perquè de tot n'hi ha que aprendre, i al final sempre és un continu evolutiu i és que, no sé, al final els problemes que tu has tingut, potser un altre autor actual s'ha plantejat d'una altra manera i li ha funcionat i entonces tu això ho aprens per a poder utilitzar en les teves obres, no? Però dic-lo dels compositors antics perquè en la música clàssica passa molt. Sobretot passava en un compositor que li deien Igor Stravinsky, molt contemporani i molt trencador per a l'època. A dia d'avui estem en altre panorama, però per a l'època era molt trencador. I ell sempre deia que n'hi ha que anar un poc al naixement, no? Per exemple, si tu vols fer
jo què sé, harmonia per sèptimes o per novenes, no? Pues, dius, ostres, pues em vaig a Ravel. Pues, igual si tires un poc més arrere, igual n'hi ha compositors del Renaixement que ixos acords, encara que no podem parlar d'acords, però ja està en eixes sonoritats, no? Entonces, jo intento un poc anar ahí. Quins autors? Pues, per exemple, tota la saga dels Camilos, que per mi és com si fossin els Strauss de la música festera, no? Camilo Pérez Montllor, Camilo Pérez Laporta, que també cite que, si la gent no ho sap, els professors d'eixos, ells van estudiar a Madrid, eren músics militars, no? Com tots sabem, però el professor d'ells, tant de Tàrrega també com de Ruperto Chapí, era un ontinyentí, era un professor del Conservatori de Madrid. Ara no recordo el nom, però bueno, la investigació la va fer José María Besa Torres. O sea, la poden buscar en internet, crec que en la pàgina de l'Apolo, de la Primitiva, crec que està l'article este. I bé, un poc això, jo sempre m'agarre a esta gent, també Gonzalo Blanes, inclús, com no, Ferrero, vull dir, no puc, siguent ontinyent de la meva banda, no puc dir Ferrero. Però sí que és cert que no agarres el mateix de tots. Vull dir, per exemple, dels Camilos agarres com gestionen la música àrab, no? Perquè ells són d'alguna manera que viuen de primera mà aquest tipus de música. Després Ferrero, encara que no és el creador de la marxa cristiana, sí que puguem dir que és l'impulsor, no? El canalitzador. N'hi ha molta gent que igual no està d'acord amb el que vaig a dir ara, però ho dic igual. N'hi ha molta gent que diu que Blanquer se va equivocar en la marxa cristiana. Inclús ell mateix ho dia, crec que m'he equivocat, tal, i a partir d'ahir, pues, d'alguna manera, ixen les marxes cristianes més vinculades al tipus passadoble, no? Per exemple, les de Pere Vilaplana, o no sé, Paco Esteve, les marxes cristianes que no les coneix ningú, però ahí estan. I també són un poc mescla de passadoble, un ritme, això. Però jo crec que el continuador sí que és Ferrero. Vull dir, molta gent sí que diu que n'hi ha un mur i comença a treballar la marxa cristiana, però per a mi no, perquè si agarrem els títols de les marxes, Blanquer fa Aleluia i fa Salmo. Després Ferrero fa Bonus Cristianos, després fa Apòstol Poeta i després Licitana. Apòstol Poeta, vull dir, apòstol, no sé, té que veure amb la Iglesia. I després, si es clavem dins de la formació de la música i tot això, podem dir perfectament que estem parlant de que és música totalment que veu d'Al·leluia. Vull dir, és que és innegable el que no això. Contemporanis? Doncs també tinc referències dels contemporanis. Jo vaig aprendre molt analitzant les obres de José Rafael, vaig aprendre molt. Sobretot a gestionar els xicotets de cèl·lules. Perquè ho entenga la gent que potser no està molt clavat dins del tema analític i tècnic, podríem dir, per exemple, el leitmotiv que gasta John Williams en les bandes sonores, doncs José Rafael fa una gestió similar de la seva música. Llavors jo vaig aprendre molt fent... I els meus primers engendros de música festera intenten fer això. Vull dir, que al final la gent pot dir, ostres, se pareix molt a no sé què, i dic, clar, però jo realment no ho feia per una marxa de dir, vaig a fer una marxa pel capità i vaig a fer això, no? Vull dir, eren exercicis per jo aprendre. Òbviament, la marxa cristiana o la marxa mora de Rubén de fa... quan jo tenia 16-17 anys, no és la que faig ara, òbviament, i menys mal, saps? I la que faré d'ací uns quants anys espero que tampoc sigui la mateixa. Però de José Rafael vaig aprendre això. Després, la gestió de les dissonàncies i tot això, sobretot Blanquer i Mollor. I després molt també de Gea. Gea també... Entonces, jo crec que som una espècie de Macedònia de coses que intente posar en pràctica, però bueno, espero algun dia tindre el meu estil. N'hi ha molta gent que diu, ja tens algo d'estil. Jo em pense que no, jo crec que encara me queda. Molt bé. Ara volem saber quin lloc ocupa la música festera en la teua vida. A veure, jo crec que ara ja no tant,
però va haver una època a la meva vida que era cada 2x3 estava escoltant, m'alçava a escoltar música festera, estava dinant a escoltar música festera, engitava música festera. Pas positives d'això, doncs he après molt de repertori, he après molta història de la música festera. A dia d'avui, doncs, home, a mi si me toquen la música festera és una part meva que me lleven, no? Perquè jo, per exemple, estic molt per la Marina, treballant això, i allí el forn no és la música festera. Tenen músics cristians igual, però no al nivell d'ací, ¿vale? Vull dir, nivell de festa important. No ho dic nivell qualitatiu, ni això. Cada un sempre va dir que les festes del seu poble són les millors, i això no anem a discutir en cada puesto. Però, per exemple, el veure que a lo millor no sé, en fogueres de Xàbia, un passacarrer normal o un passacarrer així en una ofrena, el tipus de repertori pues, a mi me dol perquè dic, ostres, tio, si músics cristians hagueren portat una banda més gran i hagueren portat este tipus de repertori i tal. I, claro, al final, en aquests casos te dones compte de dir, ostres, pues la música festera sí que està més dins de lo que toca. Però, bueno, al final, per motius també laborals i també per ampliar un poc els meus horitzons i això, i les meves fronteres, pues, la música festera continua estant ahí. Escric molt de música festera, més que l'altre tipus de música, però no és perquè no vulgui escriure l'altre tipus de música, és perquè al final les circumstàncies te porten a lo que te porten. Però últimament escolto més música coral, perquè porto un cor, música de banda, perquè al final tens que estar al dia de lo que portes en la feina. Totalment. Molt bé. Ara, podries comentar-nos com és el procés de creació d'una peça per a moros i cristians? A veure, així un altre punt peliagut, no? Perquè cada un dirà una cosa. N'hi haurà molta gent que diu, ostres, però jo m'haig a dormir i se m'ha ocorregut això. Vull dir, a mi m'ha passat, a mi a vegades m'ha passat, no moltes vegades, però sí que m'ha donat ràbia que potser estàs cansat, estàs dormint, te relajes, no? I comences a treballar i arribat al punt de que te s'ocorrís sencer hasta la instrumentació i tot, i dius, buah, espectacular. I en el moment ixe, el cervell ha desconnectat, t'has de dormir i al dia siguiente no te'n recordes de res. Entonces, al final, que el cabretges i dius, vaya a posar una llibreta al costat, i dius, no, pues igual ixa música no està feta per naixer, o al millor naix en una altra persona, no sé. Però, no sé, jo veig que al final el que me funciona a mi és més 90% cabrejar-se davant del piano, que no te s'ocorri res, que veus que el temps està passant, que tens que entregar-ho ja, que penses, ostres, li agradarà a la persona, no li agradarà, i ensaio, error, ensaio, error, ensaio, error. És més, feina d'artesà que no de que vengan les muses i te il·luminen. I ara, per a tu, és més fàcil compondre una marxa moro cristiana o un pas doble? Pues aquesta cosa ha canviat al llarg dels anys, perquè jo antes veia més fàcil fer una marxa moro i una marxa cristiana que un pas doble, perquè deia, el pas doble serà molt difícil, perquè, ostres, és que, clar, quan fas qualsevol obra sempre penses en la retaïla d'autors que tu admires o que coneixes i dius, i jo ara què collons vaig a fer millor que ells? Però bueno, dius, pues bueno, vaig a intentar-ho. I a dia d'avui la resposta que el diria és el que estic fent en el moment. Vull dir, si és una marxa cristiana, per mi en aquest moment és el més difícil que tinc que fer en una marxa cristiana. Que tinc que fer un passo doble? Pues a veure com traga el passo doble estaban i tal. Entonces, jo crec que és lo de en aquest moment. En aquest moment lo que... Perquè vols fer-ho bé, al final és que vols fer-ho bé. No vols fer algo que digues, no, és li ho dona, ho toca en un moment i com si fos un joguet per un xiquet. Vull dir, al final tens que siga, no per la posteritat, perquè, a veure, això és molt pretensiós dir, no? Jo les meves marxes les deixo per la posteritat perquè algú les estudie. Pues no, igual algú agarra, algun fill o filla meu, si algun dia en tinc, agarra i ho tira tota la basura i diu, això jo per què ho vull. Però és més que res jo per tindre la consciència tranquil·la i damunt per les persones que t'han encarregat o per que s'ha regalat la cosa, pues, que tinguen la certesa de que tu t'ho has agradat en sèrio, la teva feina.
De totes les peces que han compost, de quina et sents més orgullós? Pues... Jo diria l'última, sempre. L'última és... Hasta que fas la següent i l'última la busques que no t'agrada. Però... Ara mateixa diria una marxa mora que he fet, bueno, que vaig fer l'hivern passat, que per circumstàncies de la vida al final no va portar a estrenar-se. Vaig tenir que fer-ne una altra en temps rècord perquè no us agradava. I jo estic molt content d'això. Normalment no sol tardar tant en fer-les i aquesta sí que em va costar més, però a dia d'avui jo estic més content d'això. Has comentat abans sobre la gran quantitat de música festera que hi ha. Què opines tu d'aquest volum de música que en ocasions passa desapercebuda? A veure, jo no diria que n'hi ha que controlar el que s'escriu, perquè, a veure, és com la pintura. Vull dir, tu no pots tallar-li la vena artística a una persona. El que sí que faria és canalitzar-ho un poc, perquè últimament ja no és música per a, és música de consum. Vull dir, és com si diguem el fast food. No estic dient que les obres que se facin siguin fast food. No, el que estic dient és que el procés que porta a l'encàrrec, a l'estrena i a la interpretació és el fast food. Per què? Perquè és que pareix com que si eres càrrec en un determinat lloc, no eres bon càrrec si no tens una marxa. I ara ja això ja s'ha ampliat, ja no sols és la marxa, ara ja té que ser marxa i passadoble. I ara si res serà marxa, passadoble i marxa processó. Vull dir, fa falta tant? Jo crec que no. Això no vol dir que, diguem, se talla el grifo i ja han prohibit d'escriure. No. El que passa és que n'hi haurà que un poc dir, a veure, anem a passar un poc el filtre i anem a intentar que les obres que se facin que tinguin un esperit de superació, no? D'intentar aportar alguna més, perquè al final, si tots els autors hagueren volgut fer això des de que es van començar a fer les marxes cristianes, marxes mores i tota la música festera en general, vull dir, on estaríem ara? Vull dir, ara no tindria sentit, tindríem ahir... I no és perquè la capacitat de crear obra dels compositors d'antes era mínima, perquè, per exemple, t'agarra el catàleg de Ferrero i té una barbaritat de peces, de les quals se toquen poques, però si mirem la pàgina web de José María Ferrero n'hi ha una barbaritat. Si t'agarrem a Camilo Pérez Laporta, Camilo Pérez Monllor, n'hi ha moltes obres, i damunt ells no tenien un ordenador. O sigui, damunt, fixem-se en això. Entonces, fa falta tant? Pues el temps ho dirà. Vull dir, jo crec que al final passarà igual que la història de la música clàssica en general. Mozart té un corpus d'obres immens, del qual se toquen molt poques obres. Pues, per què? És perquè les altres no estiguen ben fetes? No. Les altres són igual de genials que totes, però al final del temps decidís quines van a passar el filtre i quines no. Pues a dia d'avui passa el mateix. Molt bé. Com a músic ontinyentí, què significa per a tu que les festes siguin d'interès turístic internacional? A veure, no m'agradaria ser pessimista, perquè normalment l'interès turístic internacional porta moltes alegries, però associat a això també porta moltes coses que per darrere no podem controlar, no? Per exemple, les massificacions i que a dia d'avui l'ús i abús del mòbil, no? Que tots volem la instantània. Jo encara visco, i això que soc jove, o me considero jove, però jo encara visco l'època de quan arribava de l'escola, si algú volia alguna cosa, te tocava el fixe de casa. No t'enviava un WhatsApp i estaves a tota hora controlat. I te'n podies baixar al parc a jugar quan eres xicotet i te n'anaves feliç a dormir. Per què dic això? Perquè ara, per exemple, en l'acte de Ximo, Ontinyent ho ha sabut vendre superbé, l'acte de Ximo. Però què passa? Que cada vegada més la gent vol viure l'experiència de Ximo enmig. Entonces, claro, enmig què implica? Entrar dins d'on estan els músics, estar en el mòbil, si molesta el músic m'enfada en el músic, és que estic gravant i dic ja, però és que si tots els músics parem de tocar, Ximo no s'escoltaria. Pues el mateix que passa si no tinguem en qualsevol poble que passa això. I això és la por que jo tinc, d'això.
Que ens portarà més visitants a les entrades i que lluirà més? Per suposat, i això espere, que tinguem més visitants i que tots puguem treure la nostra part dels comerciants i els hostelers i tot. Perfecte. Però espere que n'hi hagi un poc de seny i control en això, que al final no depèn de ningú, depèn cada un de l'educació que tenim, però això és la por que tinc, que ens pugui perjudicar un poc i es pugui empanyar la grandesa de les festes. I ara, fent referència a l'acte de l'entrada de bandes d'Ontinyent, és un dels actes centrals on les bandes, clar, reben tot el merescut reconeixement i protagonisme. Què es pots contar d'aquest acte? A veure, este acte, per qualsevol ontinyentí, és superemotiu. N'hi ha gent que el viu amb més passió, n'hi ha gent que el viu en menor passió, però sempre te toca un poc el coret quan, per exemple, vas al principi de quan comença l'entrada de bandes, o l'entrada de músiques, com diu la gent major, i sempre veus a la gent major del poble que se senten les caïres a veure passar les bandes i tot això, i després com veus que la plaça va plenant-se i tot això. Vull dir, això és superemotiu i superxulo. Damunt, Ontinyent, igual que en altres poblacions, Alcoi i això, té l'avantatge que pots saber el que s'està tocant, perquè se reparteix un pamfleto, que això també fa molt, perquè així ajuda la gent a conèixer un poc el repertori. Després també n'hi ha un jurat, que n'hi ha concurs, perquè n'hi ha molta gent que diu, però és que concurs... A veure, el que s'aconsegueix en el concurs és que la gent s'ho agarra en sèrio, perquè si no, faríem una entrada de bandes, doncs potser anirien, doncs mira, som 25 a la banda, doncs anem 15 i au, si total per tocar i no porten ni el pa ni això, i al final dius, home, si se volem agarrar en sèrio i vols que les festes tinguin un cert ressò i que tinguin una certa importància, doncs aquestes coses n'hi ha que cuidar-les. Sí que n'hi ha una cosa que jo no acaba d'agradar-me molt, però bueno, és la meva opinió, que és que les bandes sempre anem a caure als mateixos passadobles. Però passa igual, ara que per exemple, no sé quan s'emitirà això, però ara que estem fent el certamen de bandes de València, tu mires les bandes i els passadobles són tots iguals, n'hi ha 3 autors, no existeixen més. Però en les bandes passa igual, vam a modes, no? Ara és tot i autor. Pues, a veure, jo a vegades estic jurat en l'entrada de bandes i el que se valora a vegades és la varietat. Perquè si veus a 15 bandes que toquen el mateix autor, que sí, que està molt guai perquè l'autor ho fa molt bé o el que siga, però al final cansa. I quan veus una banda que dius, ostres, això no ho havia escoltat, una altra sonoritat diferent, pues, també ho agraeix l'oïda, no? I potser fent una mateixa molt bona interpretació que un altre passadoble, dius, tio, pues estos no han arriesgat i els altres no han arriesgat. No vol dir que el passadoble X siga més fàcil o menys difícil que el passadoble Y, però aquest afán de poder investigar i tot això sempre està guai. Per exemple, n'hi ha bandes que sí que ho fan tots els anys. La Unió Musical del Zeneta és una de les bandes que sempre intenta buscar en el caixó dels passadobles antics. La banda Agullent, estos últims anys també ha rebuscat ahir, i n'hi ha algunes bandes que també fan aposta per això. Si no canvia res, per exemple, la meva banda enguany eixirà en Fontinets, en el passadoble Fontinets, que no és un passadoble a l'ús, el que coneguen el passadoble es quedaran un poc així desangelats, diuen, és que no té fort. Ja, però és que no fa falta tindre fort per fer un passadoble. Molt bé. Mira, ara de fet també són les festes de Xàbia, i al igual que en Ontinyent s'interpreta Ximo, en Xàbia s'interpreta la peça Xàbia. Què es pots contar d'aquest acte i de les festes de Xàbia en general? A veure, fa res que he estat allí, o sigui, que he aterrat allí, perquè la meva parella és d'allí, entonces fa res que he aterrat. Aleshores em va xocar un poc perquè, claro, jo vinc de la zona que els morts i cristians és el centre de l'univers per a totes les festes, i clar, així ho vivim d'una manera, tant en l'Alcoià, en el Comtat com la Vall d'Albaida ho vivim d'una manera, i allí és podem dir una festa més, no és la festa central, és una festa més de les que pugui tindre Xàbia. Sí que a poc les filades van un poc buscant les referències per a aquesta zona,
tant en repertori com en bandes, com això, i la cosa va un poc millorant, des anys que jo porto, Però encara es falta un poquet d'atrevir-se, perquè estan fent les coses bé. La Junta de Festes, que l'ha coneguda fa res, perquè vaig dirigir en el 20è concert de música festera, que va ser la setmana passada, vaig estar convidat per la banda de Xavi i el seu director Gonzalo Laguía, i vaig conèixer la presidenta de Moros i Cristians i això, i és gent jove que té ganes de fer coses diferents, que la festa millore, i es falta un poquet d'atreviment, no? A lo millor no, sí, tindre en consideració la gent major, però atrevir-se a donar el pas perquè el salt qualitatiu siga millor. I pel que fa al Paso Doble Xàbia, jo l'he viscut 2 anys en directe. El primer any perquè el va dirigir la meva parella, el segon any perquè el va dirigir el director de la banda de Xàbia, i estava per ahir, i em vaig acostar a veure això. I, a veure, no és tan multitudinari com el diem, perquè, clar, així som el doble de compasses, el doble de bandes, entonces no és tan multitudinari, però té el seu encant, perquè al final la gent de Xàbia el té molt interioritzat el Paso Doble, per ells el toquen hasta en la sopa, vull dir, els cristians desfilen en ell en marxa cristiana, i si ho volgueren també hi seria en marxa mora en Xàbia. Entonces el tenen molt interioritzat, molt volgut. I enguany jo crec que encara més especial perquè fa poc, que això crec que la gent no ho sap, fa poc va faltar el fill de Salvador Salvà, Kelo, el del Paso Doble Kelo. I jo a Kelo el vaig conèixer perquè durant una certa temporada va vindre a cantar al meu cor. Entonces em va doldre molt perquè hi ha una persona un poc aislada, no es relaciona molt amb la gent i tot això, i ningú sabia que era, menys la gent del poble, tu el veies per ell i no sabies que era el fill de Salvador Salvà ni que era Kelo. I això, de la mateixa manera que passava els dies se'n va anar. Vull dir, no es va enterar ningú i sin pena ni glòria se'n va anar. Sinó que per a mi és molt especial enguany per això, per recordar-me d'esta persona, no és per ell, per son pare, però d'alguna manera la vinculació a aquesta persona que també era molt aficionada als Moros i Cristians, i després perquè al final la família que m'estic construint està ahí, així que per a mi és molt important l'acte d'este enguany. Molt bé, parlant de les festes també d'altra localitat, enguany a les festes de Sant Blas, la Unió va protagonitzar un dels moments més espectaculars, amb la gran banda i la gran quantitat de músics que la formaven. Com va ser per a tu ser subdirector amb José Miguel Fallos durant el recorregut i organitzar i dirigir una banda tan gran? A veure, primer vaig a contestar una pregunta que n'hi ha molta gent que se fa o que se pot plantejar, que és: feia falta tant de músic? No. Vull dir, la resposta és que no feia falta tant de músic. I entonces, per què se fa tant de músic? Pues bueno, al final la gent se pot agarrar com a no, és que era un capritxo del capità, és que era... Però jo crec que si intentem entendre el perquè d'ell, al final podem arribar a no criticar-ho, no? Jo, per exemple, no ho critique. Per què? Perquè ell des del primer moment no ens va imposar res de té que estar aquesta formació, té que sonar no sé què, això té que ser no sé què. No, ell l'única que hi volia era: jo vull que el carrer estigui ple de músics, i jo això no sé com té que funcionar, i ho deixo a les vostres mans. Entonces, claro, això ja ens donava un ventall molt gran de possibilitats de dir: ostres, doncs anem a intentar fer d'esta manera, anem a intentar fer de l'altra manera, per facilitar lo màxim perquè pugui eixir. La primera de les coses, que no sé si algú s'haurà d'anar a compte, és que realment la marxa de Francisco Valor està retocada. No va eixir tal qual. Vam tenir que parlar amb Francisco Valor perquè ens donava permís per rectificar el 7x8 que n'hi ha al principi de la marxa té un 7x8, i li vam añadir una corxea més, añadir sols una corxea, perquè es poguera sempre desfilar a dos. Perquè, clar, el problema era que si 308 persones que al final van eixir a peu canviat i tot això, pues, hauria sigut un poc caòtic. Francisco no va posar ningú problema, perquè ja entenia que
ahir n'hi ha una problemàtica sèria i gorda. I després la gestió que van fer molts croquis, van fer moltes formacions distintes per veure el que podia funcionar i el que no. I al final, entre el cap de banda, que Javi Moyà, i el director, ajudat d'altres persones, van arribar a la conclusió de que anem a posar el cor davant, perquè anava la megafonia, després la percussió, després n'hi havia una fila de dolçaines, que eren 7 dolçaines, després n'hi havia una banda, que era el gros de la meva banda, bàsicament, perquè, a veure, els 308, òbviament, això ho sabem tots, que no eren de la meva banda, ¿vale? Sempre n'hi ha que buscar reforços d'on no n'hi ha. Però el gros de la meva banda sí que estava al principi. Per què? Perquè era una manera de posar una espècie de tallafocs. Perquè si veiem que per la raó que fora n'hi haguem problemes, després de la formació anem a tallar els demés perquè funcionarà la peça fins el següent punt on puguem altra vegada que ho passe. Entonces, n'hi havia uns 70 o 80 músics ahí, formació partida, moltes vegades fórem amb màquina, o sigui, metall i fusta al costat. Després n'hi havia 2 files de dolçaines després d'aquesta banda i després ja anava fins al final a treballar formació partida. Per aconseguir que no volcara la cosa, que per sort no va volcar, estava el director davant, dirigint, i jo estava a la meitat de la banda copiant els seus gestos perquè això és una cosa que van fer molt de la raó a la gent, que no es deixaren guiar per l'oïda, sinó que es deixaren que miraren antes d'escoltar. Perquè, per exemple, el germà del nostre director és enginyer i va treure els càlculs d'això. Quan estàvem caminant, hi ha una distància de 70 metres des del primer músic fins a l'últim. I el desfase era de 200 mil·lisegons, del primer músic fins a l'últim. Clar, ell mos dia en telefonia, a partir de 150 ja n'hi ha caos, quan hi ha aquest desfase. Entonces, era un milagre que no passava res. Però clar, el milagre realment se va obrar, perquè la gent no parava mai de portar el pas, ni encara que estiguérem parats, i després la segona, que anàvem 2 persones portant-los el compàs i això. I després agrair a tota la gent que, encara que van vindre llogats, que s'ho van agarrar en sèrio, van col·laborar el màxim possible, se van implicar el màxim possible i així n'ha donat gust. Però ara no ho tornaria a repetir, Molt bé. Val, ens podries dir alguna cosa sobre els teus futurs projectes? Futurs projectes? A veure, a mi m'agradaria provar a fer tots els estils. A mi m'agradaria tots. Marxara, ballet... Bueno, ballet sí que en tinc, però tinc per formacions més reduïdes, no per banda. Inclús poema sinfònic basat en música cristiana. M'agradaria provar un poc tot això. Però el que tinc més en futur és... M'han encarregat Marxa amb una marxa cristiana, no ho sabem encara, està ahí l'stand-by. I després tinc que fer un regal d'un passoble per una persona molt especial, no vaig dir qui és, però ahí estamos. Encara no va començar, Molt bé, ja per acabar, com a músic i compositor, com preveus el futur de la música festera? Pues un poc va en la línia del que estava dient antes quan estava parlant del volum de les marxes, no? Tot depèn el futur de la voluntat que tinguem els compositors, de les ganes d'arriscar i de les ganes d'enemistar-se a vegades en el fester. Per què dic això? Perquè, a veure, jo no dic que n'hi ha que educar al fester, perquè n'hi ha molta gent que diu educar se ve de casa, paraules d'estes, que ahir jo no vaig entrar a valorar. Però jo el que pense és que si un fester no coneix, per exemple, Tarde d'Abril, o El Somni, o Gent a l'Arif, o Moro de Granada, és impossible que t'ho demane. Si no ho coneix, és impossible.
O sigui, quina possibilitat hi ha que una persona buscant per YouTube s'encontre això? Si posem marxa mora i ixen les de sempre, que ixen les del fondo negre o el fondo rosa, vull dir, estan les 4 de sempre. Molts espanyols, el president, Jamalaham, que és les que coneix tot el món. Per què? Perquè són les més interpretades, són les que apareixen més fàcil en les llistes i això. Les altres són les que són més difícils de trobar. Si les bandes en els concerts de música festera o en els certàmens de música festera o en les gravacions de música festera no anem dosificant i anem clavant de les d'ara, de les que tot el món vol escoltar i de les antigues, òbviament ningú va a conèixer-les. I què passa si ningú les coneix? Pues si ningú les coneix, els autors no podem anar més allà, no podem creuar la línia de l'arriscamenta. Per què? Perquè, per exemple, posa un exemple, ¿vale? Sense menyspreu de l'autor. ¿Vale? Per exemple, la cruzada que s'ha posat molt de moda, una marxa cristiana, ¿vale? És molt agradosa, entra molt fàcil a l'oïda, no és difícil d'interpretar, al fester li agrada molt, ¿vale? Claro, i aquest fester que està demanant això, si tu ara agarres i t'encarrega una marxa i tu li portes el somni, i aquest fester no li va agradar, perquè dius, és que això no és una marxa cristiana. Primer que et diu, això no és una marxa cristiana, tajante, com a que té la veritat absoluta. Jo sé la veritat absoluta de marxa cristiana, això és una marxa cristiana. Però ell té culpa, en part sí, perquè, a veure, també preocupa d'un poc els festers buscar d'un poc de la vida, no? Però si els músics, quan se mos dona l'oportunitat de triar, no intentem arriscar, i ja no dic arriscar traient el somni, estic molt en el somni, però en compte d'agarrar i dir vaig a lo fàcil i no me cal fer el cap i faig això, doncs, com dia en l'entrevista a José Rafael, estudieu, ensayeu i se pot treure tot el carrer. Vull dir, no existís la marxa que no se pugui treure al carrer. Jo en Sant Blas he eixit en Marfil i no s'ha mort ningú, vull dir, hem desfilat tots, no passa res, i això que té una part aleatòria. Però, claro, què passa amb lo de tirar enrere? Marfil tampoc té tants anys, a comparació de 3 marxes més antigues. Però si ara traguem Marfil, dirien, això què és? Això no es pot escoltar. Vull dir, causaria la mateixa reacció que va causar Marfil quan se va presentar al concurs d'Alcoi. O Picadilly i Circus, causaria la mateixa. Però per què? Perquè són marxes que els propis músics, que també tenim que entornar la meva culpa, anem a rinconar-les a un costat perquè dir, home, és més fàcil una altra, perquè és que me demanen 15 músics i tinc que tocar això en 15 músics. I ja, però és que el que toques en 15 músics tampoc es pot tocar en 15 músics. Entonces, també n'hi ha que fer un poc de reflexió. Entonces, el futur, per tancar un poc, depèn de tots. Depèn del fester, depèn de les juntes de festes, depèn de les associacions festeres, depèn de les bandes, depèn de tots. Si tots posem de la nostra part, doncs el món de la música festera arribarà a uns nivells que ningú ens podrà dir que és una fiesta del Levante de 4 locos. Vull dir, estaré a un nivell com té que ser, ¿vale? I apreciar per tot el món per la qualitat musical que tenim, que és envejosa. Però si no, doncs se pot convertir en el que no volem. Molt bé, moltes gràcies per les teves paraules. De res. Si t'ha agradat, dona-li m'agrada i subscriviste. I no oblides seguir-nos en @ecosdefesta, tant en TikTok com en Instagram.